Bé, bona tarda. Avui compareixem per posar de manifest que el que està passant en aquest Parlament és una qüestió absolutament antidemocràtica. Un estat que s'atreveix a demanar 30 anys per posar urnes i que es creu amb la capacitat de modificar l'aritmètica parlamentària no és un estat democràtic. No ens trobem davant d'un estat democràtic quan aquest estat se sent amb la capacitat de perseguir a persones per posar urnes, per exercir el dret a l'autodeterminació i demana 30 anys per exercir aquest dret. Però és que a dia d'avui estem veient que aquest mateix aparell de l'estat vol modificar l'aritmètica parlamentària d'aquest Parlament. També estem veient que en base a determinades estratègies electoralistes hi ha determinats grups parlamentaris que estan aprofitant això per explicar que hi ha una paràlisi en aquest Parlament. En aquest Parlament és cert que, com a mínim des de part de la CUP Crida Constituent, tenim moltes ganes i molta voluntat política de fer moltes coses i de parlar del model de societat que volem construir. Però ens trobem davant d'un Parlament absolutament intervingut, un Parlament on l'acció política no és possible, que està absolutament buit de sobirania, i això ho veiem cada dia, cada dia. I avui mateix ho hem pogut veure a la mesa i a les comissions que s'han anat produint durant tots aquests dies. És que resulta que els 135 diputats d'aquesta cambra sorgits de les eleccions del 21 de desembre no poden exercir el seu dret a vot a les comissions i, malgrat ens han de donar el resultat de les votacions, aquestes votacions queden paralitzades perquè estem encara pensant com desenvolupar una interlocutòria del Tribunal Suprem que no té cap tipus de sentit. I, per tant, aquesta estem esperant, que és el que esperem. És a dir, què és el que estan esperant Junts per Catalunya i Esquerra Republicana a portar aquesta decisió al ple i a fer valer la sobirania d'aquest Parlament? És que no entenem per què això està paralitzat. Com pot ser que la CUP Crida Constituent facilitéssim una majoria a la mesa i que avui aquesta mesa no estigui defensant la sobirania del Parlament? Per què no hem portat això a ple? Per què les suspensions no les ha de decidir el ple del Parlament? Per què s'està modificant l'aritmètica parlamentària? De veritat que veieu de normalitat democràtica que a dia d'avui els vots que es puguin emetre o no es puguin emetre no estiguin clars i que, a més, pugui donar-se la situació de que en algun moment determinats grups parlamentaris perdin diputades i això no es traslladi a les decisions que s'acaben prenent? Nosaltres, davant d'aquesta situació, fem diverses propostes polítiques. Ja sabeu que nosaltres volem que aquesta decisió es porti a ple. Nosaltres som absolutament contraris a l'acceptació d'aquestes suspensions. Entenem que els drets polítics de les diputades represaliades han d'esdevenir o han de quedar-se absolutament intactes. I no es pot fer culpable algú quan ni tan sols el procediment judicial té cap sentit, però és que ni tan sols hi ha hagut cap tipus de sentència. I, per altra banda, avui fa pràcticament un any, d'aquí dos dies farà un any, que la Policia Nacional espanyola va intentar entrar sense cap tipus d'ordre a la seu d'un partit polític. Va intentar entrar a la seu d'un partit polític sense cap tipus d'ordre. Això ha estat denunciat davant del jutjat d'instrucció número 9 de Barcelona i aquest cas ha estat arxivat. I això encara està en un recurs. Que algú pot entendre que això sigui així? Nosaltres, davant d'aquesta situació, proposem la creació de la comissió d'investigació de l'1 d'octubre. En aquesta comissió s'hauria d'investigar què ha passat, com hem arribat fins aquí i quines han estat les conseqüències de l'acció repressiva per part de l'aparell de l'Estat a totes aquelles que vam defensar l'exercici del dret a l'autodeterminació. És a dir, com pot ser que hagi passat un any i ni tan sols tinguem xifres, tinguem una anàlisi del que ha passat, que no hi hagi hagut cap tipus de responsabilitat?
Què és el que ha passat? Que, no, que avui, a dia d'avui no tenim ni tan sols una comptabilització de quantes persones ferides, de quina vulneració de drets humans hi va haver-hi. I és que l'1 d'octubre va haver-hi molta repressió policial i molta violència, però és que també tot això ve molt d'abans. És que recordem el 20 de setembre també l'entrada a la Conselleria d'Economia, o com dèiem, l'assetjament a la seu de la CUP, un partit polític. És a dir, com pot ser que s'entrés a la seu d'un partit polític sense cap tipus d'ordre i que hagués de ser la gent la que defensés d'aquest assetjament de la Policia Nacional la seu d'un partit polític? En quina democràcia vivim? I com pot ser que això es porti als jutjats i això s'hagi quedat en un arxiu? O què més ha passat més enllà d'aquests fets, més enllà de l'1 d'octubre? Per què no hem analitzat aquesta situació? Per què no hi ha hagut un anàlisi i un debat serè sobre què és això? Hi ha intencionalitat de fer algun tipus d'investigació sobre el que va passar l'1 d'octubre i el que va comportar l'exercici del dret a l'autodeterminació? Nosaltres ens preguntem si hi ha aquesta intencionalitat i per això llancem aquesta proposta i esperem que sigui ben rebuda per la resta de partits polítics, perquè independentistes o no, hem de poder investigar què va passar al voltant de l'exercici del dret a l'autodeterminació i quines conseqüències va tenir per la població. I si aquesta operació o aquesta ofensiva estatal va anar molt més enllà de l'1 d'octubre, pensar si això ja estava premeditat, si aquesta ofensiva repressiva ja estava premeditada i formava part de tota una operació d'estat repressiva contra un poble que estava intentant exercir el dret a l'autodeterminació. Què es pretenia exactament el dia que es va entrar o que es va intentar entrar a la seu d'un partit polític sense cap tipus d'ordre judicial? Quina era la intencionalitat? I bé, nosaltres estem aquí per respondre a totes les preguntes i a la vostra disposició. Sí, bona tarda. Aquí darrere, sobre el que comentava de la mesa, al final hi ha un problema de fons, que és que Junts per Catalunya i Esquerra no s'estan posant d'acord sobre què fer amb la suspensió dels diputats. Des de la CUP, entendríeu que es prengués una decisió que no passés per desobeir aquesta suspensió? Nosaltres no entendríem en cap cas que es declarés culpable directament a aquestes persones quan estan patint un procediment absolutament injust, sense cap tipus de motiu, quan estan patint una repressió per haver exercit un dret, per haver posat urnes, i que aquest Parlament desenvolupi una resolució judicial que el que comporta és liquidar els drets d'aquests diputats. No ho entendríem en cap cas. I per què creieu que no s'estan posant d'acord? Això li hauríem de preguntar amb ells. Nosaltres tenim molt clara la nostra posició i així els hem fet saber tant Esquerra Republicana com a Junts per Catalunya. En qualsevol cas, quan vostès els han plantejat de portar la decisió al ple, que el ple voti si acaten aquesta suspensió o no, quina rebuda han tingut? Ells es posen bé en aquesta proposta de votar-ho al ple o de moment no ho veuen, en les converses que heu pogut tenir vosaltres amb ells? És que nosaltres compareixer per explicar les posicions dels altres grups, el que entenem és que Junts per Catalunya i Esquerra Republicana han d'expressar les seves posicions polítiques al respecte. Nosaltres tenim clara la nostra. En tot cas, vosaltres com a CUP heu participat en alguna reunió amb Junts per Catalunya i Esquerra per veure com es pot dirimir aquesta aplicació de la Via Llarena? Sí, vam parlar ahir amb Junts per Catalunya i els vam explicar quina era la nostra metodologia de resolució d'aquesta situació i com nosaltres faríem valer la sobirania del Parlament. I amb Esquerra Republicana encara no hem tingut una reunió concreta amb ells, però també ens agradaria parlar-ne i ja coneixen perfectament el nostre posicionament. Però de fet és que no sé per què hem de mantenir tantes reunions per fer valer aquesta sobirania del Parlament. És que és independent de si les persones que avui vol suspendre Llarena mitjançant
una interpretació de la legislació absolutament abusiva, són independentistes o no. És que és una qüestió de democràcia bàsica. És a dir, si en unes eleccions hi ha hagut un resultat, doncs aquest resultat s'ha de respectar. Si hi ha una resolució que suspèn a determinats diputats, doncs aquesta resolució que expliqui que el suspèn per què, i ja està. Però el que no pot ser és que es demani que el Parlament sigui qui desenvolupi aquesta resolució i sigui còmplice d'aquesta suspensió dels diputats avui represaliats. Sí, sobre la comissió d'investigació de l'1 d'octubre que esteu demanant, creieu per tant que ha de quedar desvinculat d'una comissió d'investigació que ja existeix com és la del 155? És a dir, que són matèries diferents i s'han d'abordar de manera diferent? Entenem que són matèries diferents, que s'ha d'abordar diferent, i si llegim de fet l'exposició de motius de quin és l'objecte de la comissió del 155, res a veure té amb l'objecte que ja us hem exposat i amb el que nosaltres creiem que s'ha de desenvolupar aquesta comissió d'investigació de l'1 d'octubre. Aquesta comissió d'investigació volen també analitzar les conseqüències més polítiques, no només pel que fa al que diuen l'acció repressiva de l'Estat, sinó també l'acció del govern des d'aquell moment, ja sigui abans del 155 i després. Així és, creiem que també hi ha d'haver-hi un espai d'investigació en el que puguem saber exactament quina va ser l'actuació del govern i com es va exercir aquest dret a l'autodeterminació i amb quines garanties democràtiques es va poder exercir aquest dret a l'autodeterminació. Sí, quan vostès senten de les declaracions de diferents líders independentistes de Junts per Catalunya i Esquerra dient que l'única via al final per aconseguir l'independència és el referèndum pactat, això ho comparteixen? Bé, nosaltres ho hem repetit en diverses ocasions. És a dir, l'Estat espanyol no té cap intenció d'acceptar l'exercici del dret a l'autodeterminació. Tant de bo, és que nosaltres voldríem poder exercir amb garanties democràtiques el dret a l'autodeterminació. Però és que aquesta no és la situació que es dona a dia d'avui. I per tant, no podem parlar sobre situacions hipotètiques que no han passat. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes, sí? Sí. Sí, ens podries fer una valoració en castellà sobre la vostra posició, malgrat la coneixem, del que ha passat avui a la mesa, de mantenir el vot ponderat, però encara Junts per Catalunya i Esquerra encara no es posen d'acord. En primer lugar, un estado que pide 30 años de prisión para personas que han puesto urnas para ejercer un derecho como el derecho a la autodeterminación y que además se cree con la capacidad de poder modificar las aritméticas parlamentarias y los resultados de unas elecciones no es un Estado democrático. Nosotros solicitamos que Esquerra Republicana y Junts per Catalunya se pongan de acuerdo y hagan valer la soberanía de esta del pueblo de Cataluña y que hagan valer la soberanía de este Parlamento. ¿Por qué? Porque a día de hoy aún se está planteando o existe una duda sobre si desarrollar esa resolución judicial que quiere modificar la aritmética parlamentaria. Nosotros entendemos que, teniendo en cuenta que todo esto parte de una ofensiva antidemocrática, de una ofensiva represiva, hace falta que pongamos a debate del Pleno del Parlamento esta cuestión y que el Pleno del Parlamento decida mantener la soberanía y, por lo tanto, no acatar estas suspensiones de determinados diputados. ¿Lo de l'octubre también en castellà? ¿O no? ¿Sí? La CUP hemos hecho una propuesta con la finalidad de que se cree una comisión de investigación del 1 de octubre. Esta comisión de investigación tendría la finalidad
de analizar qué ha sucedido. Nosotros nos preguntamos por qué hace prácticamente un año del 1 de octubre y aún no se ha hecho ningún tipo de análisis de qué derechos se han vulnerado, de qué comportó la acción represiva del Estado, con qué garantías democráticas se pudo ejercer este derecho a la autodeterminación. Y además, con esta comisión de investigación queremos ir más allá, porque a pesar de que el 1 de octubre hubo mucha violencia, mucha represión judicial, ¿esto de dónde viene y desde cuándo viene? El día 20 de septiembre, de aquí dos días, hará un año, que se intentó entrar sin orden judicial por parte de la Policía Nacional Española en la sede de un partido político y fue la gente la que tuvo que defender la sede de un partido político en un Estado que se dice democrático. Nosotros no entendemos por qué a día de hoy no se ha hecho una investigación sobre estos hechos y por eso proponemos esta comisión. Bé, doncs ara, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies.